És un jaciment extremadament singular per ser un jaciment que està al costat de l'estany. Això ha fet que la conservació de la matèria orgànica sigui excepcional i l'aproximació a aquestes comunitats sigui també, diguéssim, excepcional. És un poblat, un poblat del neolític inicial, nosaltres diem poblat d'un neolític inicial cardial, de les primeres ocupacions neolítiques del nord-est de la península, amb un jaciment molt extens, i que està caracteritzat bàsicament per, com dos horitzons, com dues fases. La primera fase, que són els primers, diguéssim, neolítics que s'instal·len al costat de l'estany de Banyoles, amb una petita platja, probablement molt poc desprovista de plantes, amb alguns arbres, amb una zona d'aiguamolls, s'instal·len al costat ben bé de l'estany. I construeixen, basteixen cases bastant imponents, fetes de fusta de roure, que prové del voltant de l'estany. I després tenim una segona fase que està caracteritzada bàsicament per uns empedrats enormes de pedra que semblen amortitzar aquestes cabanes anteriors. És una fotografia relativament exacta, diguéssim, de la vida d'una comunitat que es va instal·lar aquí de fa això, 5.350 anys abans de Crist fins a 4.900 anys abans de Crist. El jaciment es localitza l'any 90, perquè Banyoles va ser la subseu olímpica del 92, de les proves de rem, i tot aquest espai, que era un espai que era utilitzat, diguéssim, pels vilatans de Banyoles, doncs era utilitzat com hort. I tot això es va expropiar i Incasòl, la Generalitat, va començar a fer moviments de terres. I com moltes vegades succeeix amb l'arqueologia, l'atzar va fer que en els moviments de terres un aficionat passés per aquí, recollís un objecte, que era una ceràmica que tenia unes característiques molt concretes. Aquest fragment de ceràmica se li va portar, i en altres coses se li van portar en Josep Tarrús, que en aquell moment era el conservador del museu, i en Josep Tarrús, com a especialista en el neolític, va dir: això és ceràmica neolítica. I ja des d'aquell moment es va entendre que era un lloc que podia ser especial. A partir de l'any 94 es va començar a entendre que una bona part de tota aquesta, de la draga, havia estat submergida i que la fusta estava ben conservada. Des del principi de la recerca i de les intervencions arqueològiques de la Draga es va entendre perfectament el potencial que tenia pedagògic aquest indret, perquè reunia moltíssimes coses. Primer, un jaciment de primer ordre, dades de primer ordre, diguéssim, aproximació, diguéssim, molt directa i molt clara del que serien les primeres comunitats del Neolític, i després un entorn envejable. En aquell moment ja vam entendre de seguida que aquest podria ser un espai fantàstic per poder fer un projecte de didàctica en relació al coneixement de les primeres comunitats agrícoles i ramaderes del Neolític, no? els primers neolítics. I és per això que es va entendre que un dels esforços que s'havien de fer per conjuminar els interessos científics, però també els interessos socials, poder fer una proposta que és el que s'ha anomenat el parc del poblat neolític de la Draga. Un element que lliga perfectament amb el teixit comercial i econòmic de Banyoles, perquè permet portar gent i, després estendre, els interessos amb altres llocs, que poden ser un interès medioambiental perquè els recursos hi existeixen, i altres tipus d'interessos que tingui la comunitat. Vol dir, s'integra perfectament proposta de difusió patrimonial amb altres propostes, doncs, de caràcter gastronòmic, de difusió mediambiental, etc, etc, etc. S'ha desenvolupat primer un projecte educatiu, diguéssim, pel món escolar, tant de secundària com de primària, però també un projecte educatiu, diguéssim, pel públic en general, per usuaris de totes les edats, amb propostes que vagin més enllà de la visita o de les activitats més tradicionals, que també van lligar també a la recerca. Com a museu comarcal gestionem una mica el territori arqueològic, si podríem dir-ho així. Totes les excavacions són gestionades, la majoria d'elles, a través del museu arqueològic. Principalment les que més afecten són el jaciment de la Draga, que el fet de que la Draga sigui propietat municipal fa que la gestió de la Draga sigui directa del museu arqueològic i, per tant, la direcció del Parc Neolític de la Draga es porta des del Museu Arqueològic. Fem, doncs, a través d'exposicions temporals, a través de xerrades, a través de conferències, evidentment els últims anys a través de les noves tecnologies ens permet també fer-ne difusió dels treballs i del seguiment que es fa de tots aquests jaciments.
i és una eina, pensem, que cada vegada més activa i més profitosa de cara al futur, no? I durant aquestes pràctiques doncs, treballen els diferents aspectes vinculats a lo que és l'excavació, però des de la planificació, excavació, registre material, realització d'inventaris, implementació de diferents estratègies de mostreig i finalment també treballem donat aquest context, aquest marc que efectuem la pràctica, que és el Parc Arqueològic de la Draga, doncs una mica també el tema de difusió, o sigui que englobem des del que és la planificació de l'excavació arqueològica fins al que és la difusió dels resultats. Sobretot enfatitzem els aspectes evidentment més pràctics, l'excavació arqueològica. Aquí tenim un context, podríem dir, ideal perquè l'alumnat pugui treballar en un jaciment de primer ordre, vull dir, tots coneixem el registre excepcional d'aquest jaciment neolític de la Draga, vull dir, a nivell d'un context més ampli, del nord-est de Catalunya, del nord-est peninsular, doncs tenim que en aquest jaciment s'hi conserva molt bé la matèria orgànica, tant restes animals com restes vegetals, i això fa que a vegades necessitem una aproximació a lo que és específica a la recuperació i registre d'aquestes restes. Doncs bé, aquest jaciment ofereix suficients garanties. Llavors, des de la Universitat Autònoma i des de l'equip de persones que desenvolupa la recerca al voltant d'aquest jaciment arqueològic, també s'articulen diferents vies perquè l'alumnat, doncs, tant de grau com de màster com de doctorat, pugui implementar o desenvolupar diferents aplicacions que li permetin canalitzar-ho cap al seu treball de recerca, treball de final de grau, treball de recerca de màster i tesi doctoral. El que és el curs acadèmic, els materials que nosaltres recuperem aquí al jaciment, doncs normalment es treballen als laboratoris, molts de la Universitat Autònoma de Barcelona, encara que participen també moltes altres institucions en les quals els alumnes doncs, poden desenvolupar aquestes aplicacions molt diverses i moltes d'elles punteres en el que és l'àmbit de la recerca, donat el caràcter excepcional del registre arqueològic que presenta aquest jaciment. Els estudiants que fan pràctiques en aquest jaciment venen a la sala de consultes, a la sala d'investigadors, a fer-hi la recerca sobre el jaciment, i no només durant la campanya, sinó també durant tot l'any. Cuando decidí estudiar arqueología, vi que en la península solo hay tres universidades que lo ofrecen. Y bueno, mirando el plan de estudios, vi que la Autónoma tenía un plan de estudios mucho más completo, con asignaturas mucho más específicas en cuanto a profundización de periodos. Entonces, bueno, pues más o menos lo que me hizo decidirme a escoger la Autónoma. Pues aquí en el yacimiento de la Draga pertenece a las prácticas de la asignatura de métodos y técnicas de campo de la prehistoria. Y básicamente la Draga es un emplazamiento muy bueno para aprender cómo se trabaja en la metodología en un ambiente lacustre. Es bastante diferente, es único en la península, entonces bueno, te ayuda un poco a conocer otro tipo de metodologías. La forma de organización se trata en toda la semana, entonces vamos dividiéndonos, mientras un grupo excava, otros hacen criba, otros se dedican a parte de restauración o recuperación. Entonces vamos un poco dividiéndonos todos para que pasemos por todas las zonas. Tenim la part de l'excavació, en la qual l'arqueòleg doncs, bueno, treballa amb el palatí, recollint el sediment, i el que va trobant ho deixa en capsetes perquè es pugui coordenar i tot. Llavors la resta de terra que queda de l'excavació es porta aquí darrere, que és on hi ha els garbells, i es fa la criba per treure restes de material molt petites, que llavors en un altre sector es classifiquen i s'enumeren.